Són 1:15 del migdia i a l'Escola Pia de Terrassa és l'hora que surten els nens, que van a dinar a casa. En aquesta escola organitzen les sortides dels nens de fins a 8 anys a través de Qualla Kids. Es tracta d'una aplicació que permet als pares autoritzar amb un sol clic la persona que recollirà l'alumne i que instantàniament el mestre en tingui la certificació i en vegi la foto. Així eviten els problemes que tenien abans amb els canvis d'última hora. De viva veu, amb un paper per escrit, per un correu electrònic, de vegades és d'una immediatesa d'ara per ara, no? De totes aquestes qüestions. Tots aquests instruments, aquesta manera de funcionar que teníem fins fa 3 anys, ens podien generar una certa escletxa, no? D'inseguretat. Que era tenir una carpeta amb papers i buscar el DNI, dona'm el DNI, buscar el nom, on està, i ara al final jo marco aquesta nena, tu ets tal persona, ja està, és molt senzill. Tu autoritzes a certes persones i en el moment en què el venen a recollir ja reps l'avís, diguéssim. I si ve alguna altra persona et surt qui l'ha recollit i va bé saber, dona més seguretat. Aquesta empresa de Sabadell va tenir la idea i fa 3 anys va començar la primera prova pilot de l'aplicació. Vam néixer un dia que ens fèiem la pregunta de si és segur que els menors són recollits per les persones autoritzades a la sortida de l'escola. El que hem anat a buscar és que puguem garantir, mitjançant aquesta agilitat d'un sol clic, que els pares reben el feedback conforme el seu fill ha estat recollit per la persona que volia que recollís. Que, a més, qualsevol mestre pugui fer el procés de sortida, encara que no l'hagi fet mai abans, i amb garanties. Que, a més, l'escola tingui el registre de tot allò que ha passat. A més, han adaptat l'eina per organitzar també els menjadors escolars. Dir que la criatura es queda a dinar automàticament, un sol clic, i que arribi la informació al mestre, a l'administració, a la cuina, i que els trastorns alimentaris i les al·lèrgies quedin supercontrolades amb cada nen. A més de les escoles, s'hi estan interessant casals d'estiu, clubs esportius i organitzacions d'activitats extraescolars i de lleure que tenen el mateix problema. I demà descobrirem una aplicació que facilita l'avaluació dels alumnes per competències.